A les basses i els estanys temporanis mediterranis, l'estiu ha estat rigorós per les plantes i animals que viuen al sediment. Durant la tardor, arriben les primeres pluges que inunden aquests ecosistemes tan comuns en el nostre paisatge i la vida aquàtica es fa d'invisible. Les plantes i animals desperten després de mesos dormint al sediment en forma de llavors o d'estructures de resistència. No obstant, els organismes aquàtics s'hauran d'afanyar a realitzar el seu cicle vital abans que l'estany s'assequi de nou. Els estanys temporanis mediterranis es caracteritzen per alternar períodes d'inundació amb períodes de sequera que poden arribar a durar anys. Aquesta alternança entre el medi aquàtic i el medi terrestre fa que aquests ecosistemes acullin una gran biodiversitat. Algunes de les espècies que hi viuen són molt singulars i exclusives d'aquests ambients tan fluctuants. Per aquesta raó, la conservació d'aquests ambients és de vital importància en temes de biodiversitat. Tot i així, en les darreres dècades, molts d'aquests ecosistemes han desaparegut i actualment moltes d'aquestes basses i estanys s'estan degradant a un ritme alarmant. Les principals amenaces que posen en perill la seva conservació són la sobreextracció d'aigua, el dessecament, la sobrepastura i la destrucció total o parcial, juntament amb el canvi climàtic. Per aquest motiu, és urgent millorar el coneixement sobre els estanys temporanis mediterranis i conscienciar la població de la importància de conservar-los.